Sota el lema Estima com vulguis, l'Ajuntament de Cardedeu es suma als actes organitzats al voltant del Dia de l'Orgull LGTBI. Milers de ciutats d'arreu al món celebren el 28 de juny la Diada pels Drets de les Persones Homosexuals, Bisexuals i Transsexuals i Cardedeu, per segon any consecutiu, s'hi adhereix amb diverses activitats de reivindicació i conscienciació. De fet, nosaltres, com a Cardedeu, també hem estat compartint amb altres municipis doncs que sembla que ara en molts municipis i municipis petits, que normalment tenia més dificultat, no? Perquè les ciutats grans s'acostuma a fer, però municipis petits, doncs sembla que comença a haver-hi iniciatives d'aquest tipus cada cop més, i nosaltres com a Cardedeu doncs, volem sumar-nos a això i d'alguna manera tenir la iniciativa aquí també a Cardedeu. La Contacontes Nona Humbert ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida a les activitats. Desenes de nens i nenes s'han escoltat bocabadats la història del pingüí Tango i els seus dos pares, o la festa de les puces totes elles diferents. Contes sobre diversitat que ensenyen a respectar els altres per sobre les nostres diferències. I després d'un bon berenar tocava fer feina. Els més petits han pres mà dels rodets per pintar un nou pas de zebra amb l'arc de Sant Martí, símbol de la lluita pels drets LGTBI. I és que en aquesta primera jornada d'activitats, l'objectiu era la participació dels més petits. Clar, nosaltres veiem que un àmbit on s'ha d'incidir és en l'àmbit educatiu, no? En l'àmbit educatiu, començar a posar sobre la taula una sèrie de valors, no? D'entorn la diversitat, etc., que ens sembla que és en aquestes edats, no? Quan es comença a crear la identitat i quan es comença a d'alguna manera, generar les escales de valors, doncs, que puguem incidir, que comencin a reflexionar aquests nanos entorn a aquesta qüestió. I així la bandera multicolor ja llueix al carrer Josep Vilaseca, llesta per la Diada de l'Orgull. Serà el dia 28 quan, un cop llegit el manifest, la podrem veure també a la balconada de l'Ajuntament.